I el ciclista Enric Mas ha partit avui cap a un dels primers grans reptes de la temporada. Diumenge comença la Dauphiné, que és considerada la prèvia del Tour de França. Serà una de les primeres grans proves de foc d'aquest artenenc que enguany debuta amb l'equip Quick-Step, de màxima categoria internacional. Enric Mas confia que l'equip també el convoqui per disputar la Volta a Espanya. Per ajudar, i si qualque dia tens l'oportunitat de fer una escapada i que pugui arribar a meta, ja veurem. Però en principi anem ajudant el nostre líder, que l'any passat va fer tercer. Estic visquent un somni fet realitat i bé, com que som de joves de l'equipo, mos tenen un poc de mel i sucre i mos cuiden molt. Si qualque dia tenen fills, jo crec que podré recordar tots els moments del meu primer any de la meva carrera deportiva.